El Club Natació Banyoles també està de festa major i aquest proper diumenge 22 d'octubre tornarà a celebrar la tradicional Diada de Sant Martirià. Aquesta és una jornada que cada any aplega els socis i sòcies del club i els esportistes per gaudir plegats d'una matinal lúdica i esportiva. Les propostes començaran a 2:15 del matí amb una xocolatada per a tots els assistents. Després d'aquest esmorzar popular, a partir de 2:15 es farà la 41a edició de la regata de rem que organitza la secció de rem del Club Natació Banyoles. Tots els que vulguin participar podran apuntar-se aquell mateix dia a l'hangar. A 2:15 sortirà la 64a travessia de Sant Martirià. Aquesta és una prova només per a socis, amb un recorregut de 400 metres aproximadament, sortint des de l'altra banda del club en línia recta i arribant al Club Natació Banyoles. Els interessats en participar poden inscriure's gratuïtament a l'àrea privada abans del divendres 20 d'octubre a les 8 del vespre. Pel que fa als menors, d'entre 10 i 17 anys, els han d'inscriure els seus pares, mares o tutors legals a secretaria i els menors que siguin esportistes de les seccions s'han d'apuntar a través dels seus entrenadors. La Diada de Sant Martirià s'acabarà, com és habitual, fent les fotografies oficials de les seccions del club. És per això que els esportistes han de lluir l'equipació oficial.